Materials. Envasos per anàlisis. Full de camp. Cronòmetre. Termòmetre. Nevera amb blocs de gel. Omplir el full de camp amb la data, la persona que recull la mostra i l'hora de la presa de mostres. Mesurar i anotar la temperatura de l'aigua. Agafar un cronòmetre i mesurar quant temps triga a omplir l'envàs. Multiplicar per 4 el temps obtingut. Prendre la mostra directament, tenint cura de no tocar el coll de l'envàs.